Yeah, que fort! Me'n vaig a la caseta a fer-me el sopar. Me'n vaig amb bicicleta per adelantar. Aplega la caseta i ens englayant. Agafen les canyes i me'n vaig a pescar. Arriba jo la colla i apleguen tots bufats. La Rafa i 20 litrones a punta per avant. Agafen la cassola, la fiquen dins la llar. Farem un xut tranquil·let per desemparar. Soc un bandoler i m'agrada molt l'aventura, però per així pel món cal tindre la cara molt dura. Em puc anar a França, a Itàlia o a Brasil,